Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. L'Ojambola Amposta té molt complicada la permanència, però lluitarà fins al final. I esta setmana està preparant el partit de la 21a jornada de Lliga, que el portarà a visitar l'Alacant, este dissabte a les 4:30. Marc Fornós és l'entrenador del conjunt de la capital del Montsià. El que hem de fer és preparar el proper partit per a buscar els dos punts igual que hem fet durant tota la temporada. És evident que cada cop hi ha més pressió i això també es nota, no?, en les pròpies jugadores. Però bueno, jo crec que nosaltres el que hem de fer és, mentre hi hagi les opcions, intentar jugar-les al màxim i de moment continuarem entrenant, no?, per a buscar els dos punts al proper partit. Bueno, l'Alicant és un equip també, bueno, pues com tots, del nostre nivell. La setmana passada va perdre a Lleida, el seu fort, el seu camp es fan forts, però bueno, nosaltres intentarem buscar les nostres opcions. Ara mateix l'Amposta és penúltim amb 8 punts i l'equip valencià 8è amb 19.